Bem te avisei, meu amor. És un mercat que nosaltres ja portem molts anys fent-ho, que n'estem molt contents i cada vegada estem agafant més veterania en aquestes edicions. I convido tothom, sobretot, a venir a la ciutat de Vic, a gaudir de la nostra ciutat, a gaudir d'aquest mercat, a gaudir de la música que s'impregnen per tots els carrers i tots els escenaris i, sobretot, a gaudir de la música. Ficaste nua per mi. El que m'agrada a mi és passejar per plaça o pels llocs i aquest any hi ha tanta diversitat, potser aniré a veure el que són els catarres o els Amics de les Arts o no sé, o Blaumood. N'hi ha tants que és un cap de setmana que disfrutem molt per la ciutat. Discreta permanecer, ja que no estàvamos sols. És un projecte que es diu Càsting de Banys per canviar el món i consisteix en una posada en escena on la música en directe, les coreografies, el musical, es donen la mà. Els banys i les coreografies de la història poden fer que la història de l'humanitat canviï. Jo crec que és interessant i molt positiu que hi hagi gent o mercat o una fundació que ens ajudi a desenvolupar aquests projectes més arriscats. Diante da porta aberta.